tracta d'una obra ideal per a nostàlgics de la música dels 70, com Nino Bravo, Adriano Celentano. Domenico Modugno, Renato Carosone. Sí, Gino Paoli, molts. Em trobo entre el Ximo i el Rocco, més ben dit Xavi Mira i Albert Ribalta. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Ells són els protagonistes de Nelly Blue, un nom que ha sortit d'aquí, d'aquesta laca, que molta gent fa servir. Sí, el Blue és una aportació personal. Expliqueu-me per què val la pena venir a veure Nelly Blue, que s'estrena demà aquí a la Sala Capitol. Home, doncs, sobretot en aquestes dates, perquè és un espectacle, és una comèdia musical d'hora i escaig, que podrà disfrutar, com de fet a més ho hem comprovat, tota la família, si vol venir tota la família, i que no és exclusivament de nostàlgics d'una certa música, perquè són cançons que les sentim cada any, les versionen, cada any són cançons immortals que tots reconeixem, inclús des dels nens fins als més grans. I una comèdia ambientada als anys 70 pel decorat i pel look del Xavi Mira. Sí, explica'm breument de què va l'argument. Bueno, doncs l'argument són dos personatges una mica desubicats que intenten dedicar-se al món de la cançó. En el cas del Ximo, ell viu amb la seva mare des de fa molt temps i no ha pogut dedicar-se per qüestions que es desvellen a la funció, i arriba un moment que troba el Rocco, no? I el Rocco li descobreix un món de possibilitats que desconeixia i que li semblen meravelloses, no? I llavors comencen aquí un camí que ens porta per camins molt graciosos, realment n'hi ha situacions que són molt divertides. Amb tot tinc un entès que és una tragicomèdia, per què? Realment de què és el que estan, de per on estan transitant, no? O sigui, vist de fora provoquen tendresa perquè dius, home, ànima càndida, on vas? Si en el cas del Rocco, si deu ser el concurs número no sé quants que es presenta, és evident que no saps parlar italià, ma io parlo italiano e quando io canto mi transformo en el personatge. Clar, ja ho veus que no va bé, però ells viuen en aquest, no engany, no exactament, però això els hi aporta unes piles i unes ganes de viure en aquesta realitat una mica falsa que han inventat i els fa tirar endavant. Bueno, com a mínim tenen il·lusió per fer coses. Parleu-me de la part tècnica, és la vostra veu, feu playback? No, és la nostra veu, les músiques estan gravades anteriorment, però la veu és tot en directe. I bueno, el que ha dit l'Albert, no? Són cançons que tothom reconeix i que moltes vegades ens hem trobat que la gent ens ajuda a cantar-les fins i tot, no? Ja porteu una llarga trajectòria, l'heu estrenat en moltes sales de Catalunya. Com ha anat? Heu sentit el feedback del públic? Sí, no, molt. A més, una de les coses que ens hem quedat parats, o tampoc tant, però és de veure que arriba a tothom. Perquè, esclar, dius, què cantarem? Cantarem el Sapore di Sale, el Volare, el Tubo Fa l'Americano, el Libre, Un beso i una... Dius, pot estar dirigit a un cert tipus de gent, però com, clar, no paren de versionar-se aquestes coses, no paren de ser bandes sonores de no sé què, o d'un anunci de tal, o el Xaval de la Peca, etc. És que són cançons molt actuals, que tothom les ha conegut a través, no potser de Nino Bravo, però sí, llavors és una de les coses, anant per ahí, que dius, clar, és que ha vingut la família s'ho han passat bomba. A més, molta gent en un principi no sabien què anaven a veure, i doncs han arribat a parar pel carrer, vaig venir a tal poble, és que ho vaig passar bomba. O sigui, realment ha sigut super gratificant per nosaltres. Ha de ser molt fresc, esperem que tingui també molta sort aquí, que agradi molt aquí a Barcelona, i corregiu-me si m'equivoco, és fins al 20 de febrer, sí, s'estrena demà dimecres aquí al Club Capitol a les 2 i serà aquí fins al 20 de febrer. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies.